La reforma del passatge d'Antoni Gassol en plataforma única ha permès la creació d'un itinerari segur per als vianants entre els espais verds de la zona. Aquest recorregut a través del passatge permet connectar els jardins del Clot de l'Amel a tocar del carrer d'Espronceda amb la plaça de la Infància a tocar del carrer de Bac de Roda. La incorporació de nous elements de mobilitat, com passos de vianants i semàfors en els extrems del passatge, faciliten que els veïns puguin travessar les dues vies de forma segura.